les pluges. El dia 22 d'octubre, Benicarló estava en preemergència taronja per fortes pluges, segons la Generalitat, en alerta taronja, segons AEMET, des de les 12 de la nit anterior. A les 11 del matí d'aquest dia, del dia 22, l'aparcament de caravanes hi havia 5 vehicles aparcats. Eren les 11 del matí, portàvem 11 hores en alerta taronja. Just una hora després, cap a les 12, es desallotgen les caravanes que n'hi havia en aquest espai per precaució, segons diuen les xarxes socials i institucionals. Sabem que l'Ajuntament té un pla d'emergències front a les inundacions. Sabem que la zona on està ubicat l'aparcament de caravanes està catalogat per la mateixa Generalitat, pel Patricova, com a zona de risc 1 d'inundació. És el risc més alt de tota l'escala. També que l'Agència de Seguretat i Emergències de la Generalitat havia llançat 3 dies abans, el dia 19, un avís que se va difondre per les xarxes socials també, on recomanava retirar els vehicles de les zones que puguen inundar-se i allunyar-se de riberes de rius i barrancs. Atenent a tot això, 2 preguntes. Quins són els criteris pels quals es desallotja l'espai després de quasi 12 hores en alerta taronja i no a l'inici de la preemergència que emet la Generalitat? I la segona pregunta, si s'ha recollit o està previst recollir aquest espai per les seues característiques especials dins del pla d'emergències front a inundacions de l'Ajuntament de Benicarló.